Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Pluges, pluges i més pluges. És l'inici de la primavera o són assajos per l'aplec de Sant Elies? Tants dies d'aigua fa que molts excursionistes no surtin dels bars esperant que escampi la boira. Segurament, més d'un de vosaltres haureu sentit alguna vegada aquesta cançó de taverna. Déu entre l'aigua fa malbé els camins, brinda, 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 brinda amb els amics, vols aquesta rosa torna a montrir. Déu entre l'aigua fa malbé els camins, brinda, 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 brinda amb els amics, vols que aquesta rosa torna a omplir. Ai, amic meu, dels Doncs sí, diuen que l'aigua fa malbé els camins. Literalment. Ja se sap que després d'unes pluges no és recomanable enfilar-se amb el cotxe pels camins afangats de muntanya, però mireu quines destrosses han fet les pluges d'aquests dies. Déu entre l'aigua fa malbé els camins, brinda, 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 brinda amb els amics, vols que aquesta rosa... Gràcies a les fotografies d'en Carles Collado podem veure l'estat dels camins completament destrossats per la pluja. La destrossa ha estat tal a tot el territori que es trigaran setmanes, o potser mesos, en arreglar l'extensa xarxa de camins i pistes forestals del municipi. Per tant, us recomano que no us endinseu pels camins si no porteu un vehicle a tot terreny i us heu informat prèviament de l'estat de les pistes. Caminar també és una bona opció per voltar per la muntanya, i més saludable. Que tingueu una molt bona entrada de primavera. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats. Elies, potser que prou, no?